Doncs sí, amb el dorsal número 25 marxa Chori Domínguez i entrarà al seu lloc el serbi Zigic. Sí, davanter per davanter, però canvia absolutament la línia a l'àrea. Ha tingut una rematada de cap, ha anat a buscar aquesta pilota. La rematada després de la deixada d'Henry. Atenció, un perillosíssim contra el València. Un contra un de Zigic. I el porter Valdés. A tot sol davant Valdés. Però aprofitant una passada per mi correctíssima des del cercle central, però Valdés ha sortit al límit de l'àrea, li ha aguantat. No cau a terra en cap moment i amb la cama dreta és amb la que treu el Jordi Alba, que està fent un treball espectacular a la banda esquerra, que estigui cansat i canviar de banda Pablo. Zigic rep una pilota a l'eix de l'atac, combina cap a la dreta, Fernácia, i enhorabona als amics de Badalona que avui han guanyat el Fuenlabrada per un 96-69. Miguel al lateral dret, Jordi Alba lateral esquerra, tot i que lateral llarg. El Milan Chievo Verona de la Lliga Italiana. El Milan, en cas de guanyar, es col·locaria només un punt de l'Inter. Què ha fet l'Inter aquesta jornada? Va perdre per 3-1 contra el Catània. Amb gol de Maxi López, l'argentí. Avui hi ha hagut molts gols a Itàlia, oi que sí? Home, doncs Déu-n'hi-do, sí, un 5-3, un 3-3 de la Juve que guanyava 3-0 i s'ha deixat empatar, un 3-2, 3-1, Déu-n'hi-do. Això suma 30 gols. Som al minut que guanya 3-0, pica falta el València, llarga per Zigic, ha baixat Alves, no ha passat res, Piqué li diu a Zigic que no li ha fet falta, Zigic i Piqué discuteixen, Alves també, Touré ja va posar pau, Zigic es queixa i l'àrbitre li treu la groga a Piqué i a Zigic, a tots dos. Per menys traïls, sí, per la pica-baralla. Sí, però... Sí, tu no pots donar una empenta i dir-li que no és falta. Després de la brometa que han fet abans abraçant-se amb la pilota, l'àrbitre ja no sabia com havia d'interpretar-ho tot això. És que no era tal brometa, l'altre, Piqué agafa la pilota, Zigic li vol prendre, per tant, aquí ha sigut la conseqüència. Però hi havia un somrís nerviós encara. Han afegit un minut, Som ja al 45 i mig de la segona part. Això no trigarà. S'acosta l'àrbitre, protesta a la targeta. Veiem que marxa Silva, que s'acaba d'abraçar amb Pedro. Messi, que se n'havia anat.